Benvinguts i benvingudes en una nova sessió en línia de la Setmana Europea de l'Energia 2020. Aquest any, amb el lema Mil i una maneres d'estalviar energia, el canvi comença a casa, jo trio, jo actuo. Avui tractarem diferents possibilitats d'estalviar energia a la llar, ja sigui portant a terme bones pràctiques o bé fent petites accions que ens ajudin en aquest estalvi. Ens explicarà la Xènia Illas. La Xènia és ambientòloga i consultora ambiental freelance, treballa des de l'any 2008 en temes d'eficiència i planificació energètica a nivell municipal, en concret en la redacció de plans d'acció per l'energia sostenible i el clima, i informes de seguiment d'aquests. També ha participat en projectes per establir metodologies de càlculs d'emissions municipals i en projectes de pobresa energètica. En el marc de la formació, des del 2015, ha realitzat diverses xerrades relacionades amb la factura de la llum i les possibilitats d'estalvi i ha impartit part d'un mòdul d'eficiència energètica en un curs organitzat per l'Ajuntament de Girona per formar agents energètics. Bé, tenim previst 30 minuts de presentació per part de la Xènia. Els assistents via Zoom teniu disponible un chat en el que podeu fer aportacions o plantejar dubtes. I serà al final de la presentació de la Xènia que intentarem respondre en línia alguns dels dubtes que hagueu escrit en el chat. Us recomanem que quan escriviu les vostres aportacions i acompanyeu la vostra adreça de correu electrònic, per si alguna pregunta o alguna qüestió no som a temps de respondre, doncs després us la puguem respondre a posteriori. D'acord? Doncs endavant, Xènia, quan vulguis. Deixo, ja tens la pantalla compartida i, per tant, endavant. Gràcies. Perfecte. Moltes gràcies, Judit. Bé, doncs, bona tarda a tothom i moltes gràcies doncs, per connectar-vos i escoltar-me una estona a veure si hi ha alguna cosa que us expliqui doncs, que encara no sabeu que es pugui fer per estalviar a casa, que espero que sí, que us doni algunes idees de coses que es poden anar fent. Ara, directament, us poso una mica... A veure si massa, ja comencem. A veure... Perdoneu, que això ja no me va... A veure, ara, perfecte. Sempre triga una mica, em sembla que el proper cop ja ho aprendré. Aquest és l'índex una mica, perquè us feu una idea d'una mica del que parlarem, no? Començarem amb el que és una mica, doncs, veure l'energia a la llar, en què gastem més, on s'escapa la major part de l'energia. I llavors entrarem a veure consells d'estalvi en funció de diferents espais, no? Ja sigui a nivell de climatització, a nivell de producció d'aigua calenta sanitària, els equips, que aquí com a equips bàsicament és en tema d'electrodomèstics. Comentarem molt per sobre el tema de l'etiqueta energètica, perquè és una cosa que més o menys tots ja tenim al cap, però sempre està bé refrescar-ho. Parlarem de quines eines de control tenim al nostre abast per veure si tots aquests canvis d'hàbits que fem o coses que intentem canviar en el nostre dia a dia per estalviar energia realment funcionen. I també a vegades per adonar-nos, que després us explicaré un cas, en la part d'aquestes eines de control, per adonar-nos que hi ha alguna cosa a casa nostra que no està funcionant correctament i està gastant més energia del compte. No? També és una bona manera després per poder-ho detectar. Parlarem dels stand-by, dels consums fantasma, ocults, vampir, no? Que li diuen, que ens també estan xuclant doncs, constantment energia que potser no és necessària, vaja, que segur que no ho és. I després, per últim, la il·luminació. Llavors, sí que us agrairia que si en alguna de les parts veieu que hi ha alguna cosa que no he dit i que és important, que veieu que, ostres, doncs jo faig no sé què a casa que em funciona, doncs després a l'apartat de preguntes i així o aportacions també es pot comentar, perquè a vegades són petites coses que no estem al cas de tot i es té de saber. Llavors, quan parlem d'estalvi, de què parlem? No? La unitat de l'energia són els quilowatts-hora. Doncs estalviar quilowatts-hora, què suposa? Té en compte, diguéssim, les dues parts del que és la unitat del quilowatt-hora, el que és el quilowatt i el que és l'hora. Per què? Perquè el quilowatt és pròpiament el quant consumim nosaltres. De què depèn aquests quilowatts que nosaltres consumim? Doncs dependrà de la potència que tinguin els nostres equips, tant l'equip de climatització, en el cas de l'electricitat, la climatització és elèctrica, dependrà dels electrodomèstics que nosaltres tinguem. Nosaltres podem tenir un secador de cabell de 1.800 watts, però podem tenir un secador de cabell de perruqueria de 2.300. No? Doncs una mica aquí, en funció d'aquesta potència, doncs serà el que ens farà consumir més o menys. No? Per tant, per una banda, potència dels equips i per l'altra banda, el temps, les hores. Quin és l'ús que nosaltres fem d'aquest electrodomèstic?
Si tenim un electrodomèstic molt potent i el fem servir poc, doncs possiblement gastarem menys que si en tenim un de poc potent, però el fem servir molt. D'acord? Llavors, s'ha de jugar sempre amb aquestes dues variables, la potència dels equips i el temps que, bueno, l'ús que nosaltres en fem d'ells i el temps que els estem utilitzant, bàsicament. L'ús que en fem, això que us comentava. Llavors, quan nosaltres mirem amb una llar tipus de Catalunya, quina vindria a ser el repartiment de l'energia, com es reparteix, no? On es consumeix més i on es consumeix menys, doncs aquí ja ho veieu. Aquestes són dades de l'ICAEN, i que ja ens ho diuen, que un 45% de l'energia de la llar se'n va amb la climatització, amb el que és calefacció, bàsicament. Bé, de fet, amb climatització no, amb calefacció, perquè climatització ve a ser fred i calor, i en aquest cas, calefacció doncs, només és calor. Per tant, la calefacció és el que s'emporta a un 45%, després l'aigua calenta també, déu-n'hi-do, després tenim els electrodomèstics, d'acord, que ocupen un 21%, després tenim la cuina i l'aire condicionat amb un 8%, i la il·luminació, que és la part més ínfima, que ve a ser un 5%. Això per què és important saber? Doncs és important saber-ho, per què? Perquè nosaltres, on hem de centrar, on hem d'intentar concentrar els nostres esforços, és on hi ha més potencial d'estalvi, no? I al final, on hi ha més potencial és on més es consumeix. Llavors, ara entrarem pròpiament en el que són, diguéssim, els consells, recomanacions, no? I informació centrada, doncs, per això, per paquets. En la part de climatització, que, com us he comentat, no? La climatització tant és calor com fred. Per tant, en aquest cas és calefacció i és aire condicionat, també. Llavors, què és molt i molt important? Doncs, en una casa tenir un bon aïllament tèrmic. Val? Independentment de la climatització que nosaltres tinguem, doncs que la nostra casa estigui ben aïllada. I per on pequen moltes de les cases? Doncs amb el tema de les finestres. No? Si les finestres són de vidre senzill, doncs se'ns escaparà més temperatura. Sí, per tant, millor tenir finestres de doble vidre i sobretot que tanquin correctament. No? Què passa si ens trobem amb una finestra que no ens tanca correctament? Doncs se li pot posar un rivet, d'acord, que permeti i que eviti que per allà doncs, passi l'aire. Per què? Perquè és important ventilar un habitatge, però ventilar es fa uns moments concrets en el dia, 10 minuts al dia, no? Per ventilar i renovar l'ambient que tenim. Però la calefacció que la tenim engegada doncs, durant tot el dia, sobretot a l'hivern o durant moltes hores, no es pot perdre aire per les finestres. És molt recomanable instal·lar termostats, que nosaltres sapiguem exactament quina temperatura tenim nosaltres en la nostra estança i, en el cas de la calefacció, no passar-nos dels 21. O sigui, entre 19 i 21 graus a l'hivern és la temperatura que hauríem d'estar a casa. Llavors, el termostat el que ens permet és que si ens passem d'aquesta temperatura, doncs es pot reduir, es satura la climatització, no? Llavors, és important tenir termostats. Què passa si no tenim termostats a casa? Llavors, el que és interessant tenir és tenir doncs, petits termòmetres a les estances per saber quina temperatura estem. I llavors, fer nosaltres, diguéssim, de termostat, no? I regular-ho. És molt i molt important revisar i netejar els aparells periòdicament. En el cas dels radiadors, quan la gent, per exemple, la gent que tingui calefacció de gas natural, doncs purgar els radiadors un cop l'any, perquè si no estaran perdent eficiència, estaran consumint més del compte. D'acord? Llavors, aquí us he posat imatges de diferents tipus de calefacció, en aquest cas, o climatització, perquè també hi ha una bomba de calor, que hi ha doncs, diferents tipus, no? Clar, la caldera de gas, no? Que la caldera de gas, normalment, la gent que té caldera de gas és perquè l'aigua calenta també l'obté a través d'aquesta caldera. Llavors tenim les bombes de calor, que ens fan fred i ens fan fred a l'estiu, no? Que ens funcionen com aires acondicionats i ens aporten calor a l'hivern. Tenim els radiadors elèctrics, també, pot ser un altre tipus de climatització. Tenim les estufes que van amb gas natural, d'acord? Que aquestes diríem que són les menys recomanables perquè aporten bastanta humitat a l'ambient. I el factor de la humitat també hi té molt en compte a l'hora de climatitzar una llar, no? Perquè si una llar té una humitat molt elevada, d'acord? A l'estiu, per exemple, la sensació tèrmica és més elevada també, no? És com l'aixafogó quan parlen arran de mar, els municipis que estan arran de mar, no? Que fan aixafogó, doncs són els efectes de la humitat. Per tant, hem d'intentar doncs, que a casa nostra no només la temperatura, sinó tenir en compte també la humitat. La humitat, com la controlem? Doncs bàsicament amb la ventilació de l'habitatge. També hi té a veure l'aïllament, també hem de tenir un bon aïllament. De tots aquests aparells que us he posat aquí, el que diguéssim que ve a ser menys eficient és la calefacció elèctrica de radiador. Per què? Perquè l'electricitat, quan un quilowatt d'electricitat que consumim genera un quilowatt de calor.
En canvi, per exemple, una caldera de gas natural o fins i tot una bomba de calor que sigui eficient, què fa? Que la bomba de calor, per exemple, consumeix un quilowatt d'electricitat, però te'n pot donar 2,3 o 3 de calor, d'acord? I la caldera de gas encara més, no? Per tant, les calderes de gas són més eficients que no pas les calefaccions elèctriques. Tot i que si, per exemple, tenim una calefacció elèctrica que la tenim vinculada amb temes de plaques solars o tenim un equip molt eficient, pot arribar a assimilar-se a les calefaccions de gas, també, perquè ara hi ha equips molt bons. Però el que sí que ha de quedar clar, que és el que més ineficient és, són els radiadors de... elèctrics, per això, perquè us dic, perquè un quilowatt d'electricitat el transformen en un de calor, d'acord? La seva transformació és un a un, per tant, és molt baixa. Quins són els consells bàsics, no? A nivell de calefacció? Doncs, bueno, la temperatura de confort, doncs, entre 19 i 21, d'acord? Que és el que es recomana des de l'ICAEN. Si s'està fora de l'habitatge durant moltes hores o fins i tot a la nit, el que es recomana és que, si teniu termostat, el baixeu a 15 o directament que apagueu la calefacció. Tancar la vàlvula de les habitacions buides, d'acord? Que no es facin servir, també és una recomanació, doncs, que ens fa l'ICAEN. I no tapar els radiadors amb mobles, no? Això, moltes vegades, no? Jo això, amb habitatges potser no ho he vist tant, però amb escoles sí. Les escoles, a vegades, a les aules no tenen espai per posar les estanteries amb els llibres, no? I moltes vegades les posen a davant dels radiadors. Clar, penseu que si un radiador el tapem amb una estanteria, el que està fent és escalfar l'estanteria i triga més a poder escalfar l'ambient de l'habitació, no? Per tant, sobretot, els radiadors que estiguin alliberats de mobles, no? Davant. Després, pel que fa a l'aire condicionat, que no tothom té aire condicionat, però això es pot aplicar també potser a l'aire condicionat del cotxe, sobretot el que són les mesures recomanables, doncs que la temperatura de confort és 26 graus. No? I que moltes vegades, pel fet de quan nosaltres connectem l'aire condicionat per posar una temperatura més baixa, no l'assolim més ràpidament, aquesta temperatura. D'acord? Per tant, no es refredarà abans l'habitatge, no? Per tant, ajustar-ho a la temperatura doncs, que nosaltres volem assolir de confort, no? Perquè el posem a 17 graus no ens traurà, no ens farà més fred, no? Perquè la capacitat que tindrà l'equip és una determinada. Després, sobretot apagar els aparells quan sortiu de casa, no? Que això, per exemple, els hotels ho tenen molt estudiat, no? Que et posen aire condicionat a l'habitació, que et va vinculat amb la targeta de l'habitació perquè no el deixis engegat quan no hi ets, no? Doncs, bueno, de fet, és el que hauríem de fer tots a casa. Si no estem a casa, apagar la climatització. Quines altres mesures podem fer en temes de climatització per intentar estalviar energia? Per una banda, la instal·lació de tendals, no? Tot el que puguem posar a fora les finestres a l'estiu per evitar que ens entri la radiació solar serà calor que no ens entrarà dins, d'acord? Per tant, menys, en el cas de tenir aire condicionat, menys energia que necessitarem. A l'hivern, què hem de fer? A l'hivern, al contrari, el que hem de fer és que entri el màxim de sol per intentar escalfar el màxim amb el sol i, per tant, tirar menys de calefacció. Important tenir les vàlvules termostàtiques en els radiadors. Per què? Perquè els podem posar en una temperatura en concret i llavors aquella estança ja ens queda en aquella temperatura. Millorar els aïllaments dels tubs en el cas de l'aigua calenta sanitària, per exemple. No deixar els tubs al descobert, sinó tenir-los tancats. I utilitzar les persianes correctament. No? Que això hi ha molta gent que... No? Tu com tens la casa? No? Ah, doncs jo no, ara a l'estiu les persianes amunt. Home, si és una façana on hi tens el sol, més val que tinguis la persiana baixada i que no t'entri la llum, no? I que utilitzis doncs, la llum que puguis fer amb un LED si en necessites, però evitis que t'entra calor, fins per estar més bé. No? Si no tens aire condicionat, doncs evidentment no estalviaràs energia, però a nivell de confort, de temperatura de confort, doncs estaràs més bé. Sí? Per tant, d'espais on a l'estiu en tinguem molta incidència de calor, tancar persianes. A l'hivern, quan se'n va la llum del sol, tancar persianes. Sí? En canvi, si no ens toca el sol, doncs les podem deixar amunt. Pel que fa a la producció d'aigua calenta sanitària, no? L'aigua calenta sanitària, l'aigua amb la que ens dutxem, amb la que rentem els plats, aquesta aigua la podem, si tenim caldera de gas, segurament la produirem a través de gas, però si tenim un escalfador perquè tenim un altre sistema de calefacció o pel que sigui, d'acord? Doncs aquí sí que l'escalfador elèctric tira bastant d'electricitat, no? Tenen uns consums d'entre 1.500 o 2.000 watts. Llavors, sí que és molt recomanable per estalviar aigua calenta i alhora, quan dic estalviar aire calenta vol dir estalviar energia,
necessites per produir aquesta aigua calenta és tenir difusors a les aixetes. Això pràcticament tothom avui en dia en té, perquè totes les aixetes ja en porten de difusors, però millor en habitatges vells doncs no n'hi ha, i llavors sí que és interessant, no? Que és un estalvi d'aigua, però alhora no, també és d'energia. Llavors, quan nosaltres, per exemple, volem tibar d'aigua calenta, no? Per què? Perquè volem fregar el terra o el que sigui i volem fregar amb aigua calenta. Doncs anar a buscar l'aixeta que estigui més propera a on s'està produint aquesta, no? l'aigua calenta. Si la caldera la teniu a la cuina, doncs omplir des de la cuina. Aneu a omplir el quart d'hora que potser el teniu a l'altra punta, no? Sembla una tonteria, però tot aquest circuit d'aigua, no? que estàs escalfant és energia que si l'agafes abans, doncs l'estalvies. Quan tenim aixetes monocomandament, no obrir sempre pel costat que estigui fred, o sigui, fixar-nos-hi que estigui col·locat en el fred, si no necessitem aigua calenta, no? Que no estigui allà al mig, perquè si no també està estivant d'escalfador elèctric. Llavors, aquí us he posat un gràfic del funcionament amb un habitatge de 24 hores en què no hi ha hagut ús de cap electrodomèstic, només hi ha la nevera engegada i l'escalfador elèctric. Fixeu-vos que l'escalfador elèctric el que fa és que fa pics de consum per anar mantenint l'aigua a la temperatura que nosaltres li tenim consignada. No? Llavors, si nosaltres, per exemple, marxem de casa i estem més de 3 dies sense utilitzar-lo, val la pena desconnectar-lo, perquè sí que et suposa un estalvi. I llavors també és molt interessant utilitzar temporitzadors. O sigui, que l'escalfador estigui tancat, a no ser que nosaltres necessitem dutxar-nos. Si ens dutxem els matins, doncs un parell d'hores abans de les hores en què habitualment ens dutxem, l'engeguem. No? Amb això també el que pots fer és que o sigui, utilitzar aquest temporitzador, fer que funcioni aquest termo, que demanda més energia quan l'energia és més econòmica, d'acord? Que llavors també et suposarà un estalvi econòmic. No suposarà un estalvi d'energia, perquè al final serà el mateix, però sí que suposarà un estalvi de diners. Llavors, pel que fa als equips, no? Quan nosaltres entrem a veure pròpiament els electrodomèstics, no? Jo normalment quan faig una xerrada sempre pregunto, no? I quina és l'electrodomèstica que creieu que consumeix més, no? I la gent doncs sempre diu el rentaplats, la secadora, no sé què. No, aquí ja us ho he posat directament perquè no us puc fer la pregunta, però la nevera és l'electrodomèstica que consumeix més. Per què? Perquè tot i tenir una potència molt baixa, no? Perquè treballen entre els que són més eficients, potser tenen una potència de 100 watts, 100, 150, 200, les més velles, però què passa? Que estan consumint tot el dia, no? Perquè les tenim 24 hores. Bé, de fet, tot el dia no, perquè si us en recordeu, d'això que us he posat, aquesta imatge que us he posat abans aquí, en aquest gràfic, aquests pics més plans que es veuen a la part de baix, no? Aquestes muntanyetes que es veuen a baix, això és com s'engegui es para la nevera, o sigui, que està endollada 24 hores, si bé no està consumint 24 hores, eh? Bé, si està espatllada, sí. Llavors, la nevera suposa, no?, entre el 15 i el 19% d'una llar, per això que us deia, perquè està 24 hores endollada, i llavors les recomanacions principals per intentar fer un ús eficient d'aquest electrodomèstic és, per una banda, descongelar els aliments de dins, pensar abans d'obrir, això us ho posaré entre cometes, no? Perquè moltes vegades, ostres, què vaig a fer per dinar? Pum, obrim la nevera i ens estem mirant. I fins i tot les més modernes, no, que piten, t'avisen que estàs baixant de temperatura, però si tens una nevera vella et quedes allà obrint, mirant, no? I això és el que no s'ha de fer, no? O sigui, el que hem d'intentar és pensar abans d'obrir. Què tenim a la nevera? Què volem, no? Doncs no, necessitem un iogurt o no sé què tal, doncs anar-ho a agafar i no tenir la part oberta. Si hem cuinat alguna cosa i l'hem de guardar a la nevera, hem de vigilar que estigui, bueno, hem de mirar que estigui, que s'hagi refredat, que no estigui calent, perquè si no li demandaràs, faràs que necessiti més energia, no? Les temperatures de consigna de recomanacions són posar la nevera a 6 graus i el congelador a menys 15, d'acord? De fet, entre menys 15 i menys 18. Menys 18 no, és una tonteria fer que activi, perquè activa molta energia i no serveix per res. Però pots tenir menys 15 i la nevera a 6. Tot i que sí que és veritat que molts consells de recomanació d'aliments et diuen que ho tinguis a 4 graus. No? Llavors, bueno, això és una mica, si tu veus que la tens a 6 i no se t'estan malbé els aliments perquè tens una rotació doncs, elevada, doncs la pots a 6, no? I t'estaràs estalviant energia. I llavors canviar les gomes a la nevera si estan malmeses, o sigui, mirar que la nevera tanqui perfectament, perquè si no estarem tenint pèrdues d'energia. D'acord? Pel que fa al rentavaixelles i la rentadora, no? Aquest tipus d'electrodomèstic
quan més consumeix és quan necessita aigua calenta. O sigui, no? La resistència, quan has de posar en marxa la resistència elèctrica per escalfar l'aigua, és quan t'està activant més consum. No? Llavors, la recomanació és intentar rentar a la temperatura més baixa possible de l'aigua, d'acord? Fer servir programes, els programes eco sí que tenen, estan més estona en funcionament, d'acord? Però el seu consum respecte a un programa normal és d'un 20% menys, d'acord? I a nivell d'aigua també d'un 10% menys. Sí? Això sempre depèn una mica de l'electrodomèstic, però a termes generals, la recomanació d'utilitzar un programa eco o sobretot si veieu que els plats us queden nets a 35 graus, doncs no ho poseu a 60, perquè és molt més el consum que tindrà aquest aparell. I el mateix amb la roba. Si vosaltres la roba la renteu a 30 graus i ja us surt bé, doncs no cal que la renteu a 60 o fins i tot a 20. No? Hi ha programes eco de rentadores que renten a 20 graus, no? Que quasi bé no l'escalfen, perquè penseu que l'aigua de xarxa ve a uns 15 graus, una cosa així, ens entra a casa. Llavors, el que us deia, rentar a baixa temperatura, intentar omplir del tot. No? Si nosaltres tenim un rentaplats per posar-hi un plat, doncs potser no cal, no? Que el fem servir. Esperem-nos a tenir-lo ple. I hi ha una pregunta que fa molta gent que diu, ostres, i el tema de netejar els plats abans de posar-los al rentaplats? Bueno, la qüestió és netejar de les restes seques que hi hagin. No cal passar-ho per sota l'aigua, sinó que ho pots netejar doncs, amb una forquilla o així o el que sigui, que quedi ben net el plat i ja està. Sí? Llavors, aquí us he posat bitèrmics, no? Perquè això moltes vegades me'n descuido i és molt important. O sigui, hi ha rentadores i hi ha rentaplats que són bitèrmics. Què vol dir? Que tenen dues entrades d'aigua. Tenen una entrada d'aigua per l'aigua freda i tenen una entrada d'aigua per l'aigua calenta. Llavors, aquests electrodomèstics són més eficients. Per què? Perquè no escalfen l'aigua ells, sinó que l'activen o de l'escalfador elèctric o l'activen de la caldera. Llavors, quan és interessant utilitzar un aparell d'aquests? Quan el col·loques a prop de la caldera. Perquè, evidentment, si una rentadora bitèrmica la poses a l'altra punta d'on tens la caldera, d'on tens la producció d'aigua calenta pròpiament, tens tot un circuit, no? que també estaràs malgastant d'aigua, no? perquè t'arribi a on tu tens l'aparell. No? Per tant, la recomanació és que si teniu un aparell bitèrmic, intentar-lo col·locar el més proper possible a la font de producció de l'aigua calenta. Llavors, el forn. Us he anat posant els consells amb els electrodomèstics més grans i més destacables que tenim a la llar. El forn, doncs no obrir necessàriament. Per què? Perquè cada vegada que obres el forn tens unes pèrdues d'energia d'un 20%. No? Llavors, aprofitar per cuinar més d'un plat. No? Això és com a nivell organitzatiu. Ja tens el forn calent, doncs guaita, aprofites i no sé, has fet una coca, doncs llavors hi poses la verdura per al sopar, no? Per exemple. I sobretot en els forns que són elèctrics, tenen un calor residual que és bastant, bastant important, per tant, i que tenen molta inèrcia. Per tant, apagar sempre abans d'acabar. Això, doncs, bueno, en funció del que aneu cuinant, ja ho anireu veient, ja anireu coneixent el vostre forn i veureu doncs, quan abans el podeu parar, no? I aprofitar aquesta inèrcia. Això és molt interessant i estalvies energia també, perquè el forn, déu-n'hi-do el que tiba. Llavors, a nivells d'ordinador, si esteu treballant i us aixequeu un moment i és entre 10 i 30 minuts que deixeu l'ordinador, doncs el podeu deixar. Sí que és recomanable parar la pantalla sempre, no? Però quan és interessant apagar l'ordinador? Doncs quan fas parades, fas interrupcions de més de 30 minuts. Llavors sí que és interessant. I fins i tot pots apagar, però si no vols apagar, perquè després, ostres, et triga molt a tornar a arrencar, hi ha les opcions d'hivernar o suspendre, d'acord? Aquí us he posat que hivernar, bueno, les diferències que hi ha, ve a ser similar, el que passa que l'hivernar tiba del disc dur i el suspendre tiba de la memòria RAM. No? Per tant, si teniu prou espai pel disc dur, podeu hivernar perquè realment consumeix menys energia, que gairebé no consumeix res quan tens l'ordinador hivernant, o i suspendre consumeix una mica més d'energia perquè està estivant de RAM. Bueno, estem parlant de molt poc, però bueno, tot suma. Ai. Llavors, molt i molt important en tots aquests equips, no, és el que us he dit, que tinguin un bon manteniment. Per què? Perquè si nosaltres fem servir els electrodomèstics i els tenim, per exemple, bruts, no? El forn, no? O la part posterior de la nevera, que aquí us ho poso, netejar-ho, com més net ho tinguem, no? més eficient serà més, i més estalvi energètic tindrem. D'acord? Per tant, és interessant el que us he comentat abans de portar els radiadors en el cas de calefaccions amb gas o gasoil que tinguin radiadors. La neteja de filtres, tant del rentaplat, de la rentadora, de les bombes de calor, no? Dels equips que tingueu, si teniu un deshumidificador, doncs també, la neteja de filtre del deshumidificador, no? Sempre, o sigui, tot el que sigui netejar filtres
i la parella en general suposa un estalvi, per tant cal tenir-ho en compte. Fins i tot us he posat les bombetes. Vaig bé de temps? Justa. Llavors, a nivell d'etiqueta energètica, no? Que aquí us he posat com a recordatori, o sigui, això és una normativa que fa molts i molts anys que està implantada, per tant, és una cosa que ja tenim tots com molt assumida, no? Que quan anem a comprar un electrodomèstic ens diuen quin és el consum anual que té aproximat aquest aparell, no? I la idea és que a l'hora tu de comprar diguis, bueno, doncs m'interessa pagar una mica més per tenir un aparell més eficient o no m'interessa, no? Clar, en el cas de les neveres, per exemple, no? L'altre dia em deien, clar, és que la A++, que jo seria la que recomanaria de comprar a tothom, perquè és l'aparell que més, com hem vist abans, que més hores tens engegat i, per tant, ha de ser el màxim d'eficient. Si volem estalviar, què passa? Pues que a dins de la capacitat que tens a dins, no? Amb una mateixa mida de nevera, una que és A++, té més gruix i, per tant, té una mica menys de capacitat, no? Per tant, bueno, això en funció de les necessitats de nevera que nosaltres, que cadascú tingui, doncs ho podrà tenir en compte, no? A veure què ens pesa més, si aquesta capacitat o el fet de poder estalviar doncs, els quilowatts que siguin a l'any, no? Llavors, això aquesta etiqueta energètica, doncs, tots els electrodomèstics doncs, l'han de mostrar, l'han d'ensenyar. Llavors, les eines de control, que això és molt interessant, no? Perquè és nosaltres, no? Ja tenim els electrodomèstics, potser hem comprat el més eficient, ja sabem com ho hem de gestionar, com hem d'utilitzar aquell aparell doncs, per poder estalviar energia, però hi ha eines que ens poden ajudar, no? Com poden ser, per exemple, els programadors horaris, que en el cas del termoelèctric us he dit que podia ser interessant, o en el cas de voler, doncs això, un radiador, no? Si hem d'escalfar una estança amb un radiador elèctric i sabem doncs, que arribem a les 7 de la tarda a casa, volem que se'ns engegui a les 5, doncs utilitzem un programador d'aquests, que això té un cost doncs, entre uns 5 i uns 15 euros, no? Potser els digitals són una mica més cars, però que n'hi ha, que són cada dia, on hi ha d'aquests el digital, el que està al costat del que té la rodeta, que aquest pots programar cada dia, no? Si el dilluns vols que t'engegui a les 7 i el dimarts vols que t'engegui a les 6, doncs ho pots. Altres mesures de control, no? Aquest aparell el que fa és que et mesura el consum que té l'aparell que tu hi endollis aquí, no? I això és molt interessant per veure, doncs, bueno, si tenim curiositat per saber doncs, quin és el consum que té la nostra rentadora amb el cicle de rentat que nosaltres posem, doncs endollem la rentadora en aquest aparell i ens dirà doncs, quan ha consumit amb aquell cicle de rentat. També és interessant posar-hi els electrodomèstics, no? que dubtem de si tenen un consum fantasma, un consum amb stand-by o no, que ja us dic jo que tots els que tenen un transformador tenen un petit stand-by, tenen un petit consum fantasma segur. Clar, quan nosaltres ho endollem en aquest aparell, quan tenen una mica de consum, se'ns posa, ens marca res, un 0,5, un 1, no? Ens marca alguna cosa, no? I quan no tenen consum, ens marca 0. I això també va bé per saber, doncs, bueno, els aparells que tinc a casa, si tenen aquest consum fantasma o no. I llavors, què farem quan detectem que tenim un electrodomèstic, no? Per exemple, les rentadores, ja us dic que totes ho tenen, no? Llavors, aquí sí que podem dir, bueno, doncs hi posem una regleta per quan estigui parada, realment estigui parada. Aquí us he posat un Effergy. Bueno, aquest és un aparell que tu te l'instal·les en el quadre, diguéssim, on tens tots els magnetotèrmics i aquí et mesura el consum que tu tens a casa teva, no? I és on te pots veure les gràfiques d'aquelles que heu vist abans amb l'escalfador elèctric, no? Que et diu què estàs consumint en cada moment. Aquesta informació, bueno, aquest és un aparell que val uns 100 euros, potser una mica menys, no? Depèn de els extres que li posis en aquest aparell. Però, clar, ara, amb els comptadors digitals, si tu accedeixes a la web d'Endesa Distribución, en el cas que siguis d'Endesa o de la distribuïdora que siguis, pots veure aquesta informació si tens comptador digital i no et fa falta tenir aquest aparell instal·lat. I després aquí també he posat com a eines de control doncs, detectors de presència, no? Pues perquè s'encengui una llum o el que sigui. Llavors, com a eines de control, aquí bueno, veig que vaig una mica... ja són dos quarts, aniré una mica a la idea, però és que això és molt interessant. Per què? Perquè nosaltres, jo he estat parlant del que era el forn, no? Dels diferents electrodomèstics, però no he parlat d'un electrodomèstic que tots tenim a casa, segur, perquè tots cuinem, i que no sé que tinguem cuina de gas, possiblement tindrem una vitroceràmica o tindrem una inducció, no? que sí, és relativament nova, no? Bueno, ni que tingui 10 anys, segurament anirà tàctil, no? Nosaltres podrem controlar-la amb els dits, no? Més, menys, engegat i tot això. Doncs tots aquests aparells
tenen un consum residual, diguéssim, bastant important. Per què? Perquè per estar disponibles quan tu els vas engegar, d'acord, doncs estan, diguéssim, com adormits, però consumint. Llavors, aquí us he posat un gràfic en el que, si veieu, la fletxa vermella indica el consum mínim que hi havia en la llar aquesta que vaig monitoritzar, no? Quan vaig baixar el magnetotèrmic el magnetotèrmic de la inducció, d'acord? Perquè en aquesta casa estava diferenciat, quan ho vaig baixar, fixeu-vos com va baixar el consum mínim que hi havia hagut en la llar, no? Fixeu-vos que la muntanyeta aquella que us he dit abans que era la nevera, quan estava la inducció engegada, engegada no, o sigui, parada, però amb el magnetotèrmic engegat, diguéssim, doncs gairebé la nevera no es veia, no? I a la que baixes el magnetotèrmic, pum, no? Et baixa de cop el consum i fixeu-vos doncs, que ja es veu molt més la nevera, d'acord? I l'escalfador elèctric. Llavors, això, clar, nosaltres això com ho podem mirar? Doncs, si no tenim, el que us deia, si no tenim un equip que ens està monitoritzant el consum, si ens donem d'alta en aquesta web d'Endesa, ho podem mirar, d'acord? Podem mirar quin és el... Això és el que veurem, no? I veieu, fixeu-vos, bueno, és que no ho puc assenyalar, fixeu-vos que entre les 4, les 5, les 6, no? Doncs gairebé no hi ha consum, però no està a zero l'habitatge, no? Per tant, aquí seria interessant doncs, de poder doncs, això, fer nosaltres les proves i veure la nostra inducció realment quan ens baixa el consum, si baixem el magnetotèrmic. Això si el teniu diferenciat, perquè és clar, si en teniu dos o tres de magnetotèrmics no ho podreu fer, però si el teniu diferenciat sí que és interessant parar-ho si no ho esteu utilitzant, perquè ja ho veieu la diferència que hi ha. Després els stand-by són un altre tipus, bueno, unes altres, no? És un altre consum d'aquests que tenim que també podem estalviar, no? Fixeu-vos, segons l'ICAIN suposa un 5% del consum anual, que vindria a ser entre uns 75 i uns 50 euros, no? Que poca broma, no? Si això t'ho pots estalviar doncs, perquè fas una bona gestió, doncs benvingut sigui. Quins són els més consumidors? El telèfon inalàmbric, no? El telèfon sense fils, la impressora i el router, no? Llavors, hi ha una pregunta que em fa molta gent també, és si tinc el carregador endollat, no? O sigui, si he casat un endoll de casa meva amb un carregador que sempre està allà a punt per quan arribo a casa enxufar-li el mòbil perquè m'estic quedant sense bateria, aquest carregador endollat està consumint? Doncs la veritat és que n'hi ha que sí que estan consumint, però és molt i molt baix el consum que tenen, d'acord? Per tant, si voleu, podeu continuar casant aquest endoll amb el carregador. Llavors, quins són els grans aliats pels consums dels stand-bys? Les racletes, no? I en el cas que sigui un sol aparell, no? Com per exemple us comentava abans la rentadora, doncs hi ha aquestes racletes que són d'un sol endoll que van molt bé també. O si només tens endollada, si només tens la televisió, doncs també, no? També ho pots utilitzar. Llavors, aquí us he posat un exemple i amb això ja gairebé estic, i em sembla que ja estic, només faltaria la il·luminació. Aquí us he volgut posar, no?, l'exemple d'un despatx en el que hi ha una làmpara, una pantalla, una impressora, un ordinador, no?, un router, l'EFERGY, no?, perquè s'està monitoritzant aquest habitatge, i un telèfon inalàmbric, no? Què passa? Doncs que aquí el que es va fer va ser, es va pensar quins eren els electrodomèstics que havien d'estar endollats a la nit, doncs perquè es volia tenir no?, el telèfon que estigués funcionant a la nit i es volia que l'EFERGY doncs, continués monitoritzant l'habitatge durant la nit. No? Doncs es van posar tots junts en una racleta. Per què? Perquè tots els altres, els que queden a la part esquerra, són aparells que havien d'estar engegats mentre la persona estava treballant i un cop acabava ho podia parar, d'acord? Per tant, la impressora ja no tibava, l'ordinador ja no tibava, sí? I només quedàvem en una racleta, si ens asseguràvem que els aparells que no estem fent servir durant la nit quedin parats, no? Què passa si tenim un despatx o tenim un espai en el que ens trobem, en què tenim aparells que han d'estar engegats tot el dia, aparells que podem parar, però només tenim un endoll. No? No tenim dos endolls per poder posar dues racletes. Doncs existeixen racletes, d'acord, que és amb una sola racleta, per tant, van amb un sol endoll, que tu pots diferenciar les dues línies i els pots parar. No? I pots continuar tenint separat el que vols mantenir durant la nit i el que no. I després, a nivell d'il·luminació, i amb això sí que ja acabo, bueno, no, ara ja... Els LEDs és una cosa que ja la tenim molt i molt integrada a casa, no? Vull dir que com més LEDs tinguem a casa, doncs molt millor. I per què? Perquè tenen un consum molt i molt baix. Però sempre, doncs, aprofitar la llum natural. I llavors, aquí sí que us volia comentar només una cosa, evitar sobreil·luminar, no? Hi ha escales de veïns que estan fetes amb ulls de bou, no? Que els ulls de bou consumeixen
una passada, que ara els pot substituir per LED i, per tant, consumeixen menys, però tot i així potser no són necessaris tants, no? Doncs a vegades no és tant de dir, mira, substitueixo aquest llum perquè té un cost, no? A vegades podem fer mesures sense cost. I és que si tenim una escala sobreil·luminada perquè tenim molts ulls de bou, el que podem fer és desconnectar, no? Desconnectar la bombeta i tornar-la a posar sense connectar, no? Per evitar doncs, aquest consum innecessari, no? Que això a vegades no es té en compte i val la pena. Doncs fins aquí. No sé si teniu preguntes. He anat una mica ràpid, com sempre. De moment, Xènia, no tenim ningú que tingui cap dubte a través del xat. Bueno, jo només voldria recordar que des de Silma, Diputació de Girona, tenim els comptadors FRG a disposició de qui li pugui interessar, que connectant-te'l durant 10 dies és suficient com perquè puguin veure on te tenen els consums o on te tenen necessitat de prendre accions per reduir consum. Això és molt interessant. He deixat de compartir pantalla perquè, Judit, no sé si vols posar la informació de la propera sessió. Sí, la poso. Bueno, gràcies, Xènia, per la teva... Ah, espera. Espera, que no faig bé això. Sí, es veu, Judit. No, però era l'altra. La setmana que ve parlarem de la mobilitat i el vehicle elèctric, sí. Que no sé si algú va veure ahir el 30 minuts, però precisament anava d'aquest tema, que és prou interessant. Aquesta. Compartir. No, com és que no se'm posa l'altra diapositiva? Bueno. Vull posar la diapositiva que tinc per compartir pantalla i ara no puc. És que abans et havia sortit i l'has anul·lat. No, perquè era la d'avui. Ah, perdona. Sí, era la d'avui. A veure, un moment. Bueno, no passa res, eh? Ho dic de paraula i cap problema. Doncs, bé, Xènia, donar-te les gràcies. No sé si hi ha algun dubte, sembla ser que no, que ha quedat tot també molt clar. Si algú té alguna aportació o algun consell d'estalvi doncs, que li hagi funcionat, també si el vol compartir. Jo, mentrestant, us recordo que la propera sessió serà el 6 de juliol sobre mobilitat sostenible i vehicle elèctric, que la Xènia ens explicarà les formes de mobilitat més sostenibles que hi ha, ens centrarà en el vehicle elèctric i bueno, poder doncs, estalviar tots aquests combustibles fòssils i intentar doncs, que el vehicle elèctric ja n'hi ha uns quants, però encara n'hi ha d'haver més, ara que tenim que s'està desplegant aquesta xarxa de punts de recàrrega i ens explicarà doncs, totes aquestes coses. Exacte. Molt bé. Doncs si no hi ha no, més... No hi ha cap pregunta. Doncs deixem-ho aquí. Moltes gràcies, Xènia, i ens veiem moltes gràcies. Gràcies a tots. Apa-la, adéu. Adéu.